Ei, catalans! Que fort, que fort, que fort! Montilla president, Carod vicepresident i Saura conseller d'Interior. Toma! De fet, aquesta setmana he anat al Senegal, però no en viatge oficial, no?, com s'ha dit. I he anat per demanar asil polític. Bueno, al final no me'l van donar, però vaig aprofitar per ballar una mica, no? Bueno, i al tornar no sabeu com estava la plaça Sant Jaume, Abarrotat! Tothom fent cua per pillar conselleria. I esta és la definitiva, repeteixen el Castells, el Nadal, la Geli, la Tura. L'únic que no repeteix sóc jo, tu. ¿Por qué serà? Ara, que la cara que li ha quedat al Mas és de foto, Guanya les eleccions per segon cop i es torna a quedar a les portes, I eso duele. Ui, nens, i el Zapatero? Hòstia, quin cabreig que porta el Zapatero. Aquest matí l'he trucat. Piticlin, piticlin, piticlin. I el paio ha començat a fer l'Ozores. De todos los españoles. De todos los españoles. Bueno, en fi, que ja n'hi ha prou de parlar malament del tripartit que representa que són els meus. Per tant, què? ¿Nos alabamos? Venga. Alabamos, alabamos, alabamos. Ei, jo no he sigut, Hòstia. Per cert, que ara fan Porca Misèria. M'encanta aquesta sèrie amb el porc allà al terra. Porca misèria, que el Montilla te la fotrà. Porca misèria. Visca Catalunya.